menjar i es menjaven entre ells. O sigui que jo no crec que sigui el motiu. Això és una ximple, un cuento, veritablement un cuento xino. Però la figura del ratpenat, a tu t'agrada? No, no m'agrada gens. No m'agrada el ratpenat, no. Ho sento, té decepció, no? No, preguntava... No m'agrada, no sé, rarament he dibuixat o he pintat un ratpenat, no m'agrada. Em sembla... No m'agrada, igual que no m'agraden les rates, vull dir, tinc un asco impressionant, un fàstic, o sigui, no ho suporto. Però, no sé, a mi és que jo te soc sincera, a mi la cultura xina m'agradava a l'època dels mandarins i quan es feia l'òpera xina. Hi ha, de fet, una pel·lícula molt bona i la novel·la, Adiós a mi concubina, que és molt maco, parla sobre l'òpera xina i tots uns valors que es tenien, vers l'art i tal. Aquesta època m'atrau molt. Però després de la Revolució Xina, després de la Revolució de Mao, del que es va fer amb la cultura, la Revolució Cultural dels 60 i tal, i després de en què s'ha convertit Xina, vull dir, em sembla un referent tètric per qualsevol. Això sí que em sembla un gran ratpenat amb el que s'ha convertit Xina. Perquè ara mateix, Manuela, sabent el que penses dels ratpenats, per tu qui és més ratpenat? Pedro Sánchez, Donald Trump o l'Organització Mundial de la Salut? No, tots ells són titelles del poder. A mi m'és igual, el Pablo Iglesias, la Irene Montero o sigui, no fas diferència entre... No, són tot titelles del poder financer, que no té res a veure amb el poder econòmic, que són dues coses diferents. L'economia és una història i les finances és una altra. Llavors, aquesta gent són titelles del poder i ells, com estan cobrant d'ells i són uns venguts, doncs aquí no hi ha solució. Aquí la solució està en una revolució que fes el poble, els que són víctimes precisament de tots ells. Ara, del que és el govern, no esperi res del govern. És que ningú, digo, perquè tots estan comprats, tots. Vull dir, des del moment que una persona surt a la palestra en la representació d'algun partit polític, o està en el Congrés del Diputat, o està a la Moncloa, està on tu vulguis, aquesta gent ja no és sincera i no farà res per nosaltres. Jo te dic una cosa, sincerament. Espero que davant de tota aquesta situació que ha sigut creada, el que estigui de turno s'adoni compte de les necessitats biològiques, vitals i econòmiques que li fa falta al poble i que, des de luego, se recompensi en subvencions i en pagues i en tot el que faci falta. Que no deixin a la deriva el poble, perquè això seria, la demostració clara de que tots ells són uns comprats. Ara, jo, com tampoc, no dono gaires garanties que aquesta gent faci alguna cosa, crec que estem condemnats, si no ens espavilem, però nosaltres, a una gran crisi a tots nivells. L'alcalde de Prats de Lluçanès, l'Isaac Paraire, ens pregunta si això és un cultiu perfecte pel feixisme. Bueno, el feixisme, diguéssim, és l'arma que, com deia el Durruti, el feixisme és l'arma que té precisament la burgesia, l'oligarquia, per tirar endavant els seus projectes. Que hi hagi una revolta, hi hagi una dictadura, o un dictador militar, o d'una titella militar, o del que sigui, clar que és possible. Si ha passat. Vull dir, és que anem a veure, perquè els interessos d'avui en dia són els mateixos de fa 200 anys. O de fa 100 anys. Vull dir, llavors, que vingui una altra dictadura, clar que sí, i tant. Vamos, com ha passat. Vull dir, això ho van viure els meus avis, van viure la Guerra Civil, van viure el despropòsit de la Guerra Mundial, vull dir, de l'Holocaust nazi. És que jo, mira, vols que dic una cosa? Jo tinc visions, no? I tot això que està passant... Visions? Jo veig camps de concentració, veig cadàvers, veig hacinament de morts, veig fogueres, veig cremacions... Jo veig un desastre, veig un infern. Vull dir, l'infern no està aquí, està a la terra. I això que s'ha viscut, la gent es pensa que això ja no es viurà mai més. Bueno, doncs potser ho tornarem a viure i a veure. Perquè, com va dir el Gaddafi,
després que es va crear les Nacions Unides i no tornarem mai més a pagar, mai més tornarem a una guerra mundial. Doncs el senyor Gaddafi va sortir i va dir, escolti senyors, després de la creació de les Nacions Unides han hagut 56 guerres més, que han sigut tant o més perilloses que la Segona Guerra Mundial, perquè recordem el desastre de Iugoslàvia, recordem Vietnam, recordem Txetxènia, recordem Corea, i Síria, i els terremotos que han hagut, que diuen que són coses així esporàdiques de la naturalesa, quan jo penso que també està la mà humana. O sigui que tornarem a viure situacions similars a les del Franquito i company. Ens pregunta l'Àngel Llàcer qui mana al nostre país. Qui mana, igual que el mateix que mana França, el mateix que mana Anglaterra, el mateix que mana als Estats Units, el mateix que està governant a Bratislava i a Sòfia i a tot arreu del món. Qui és? Els poders financers. El poder financer, el que té el poder de crear deute i d'endeutar els països i els continents. És aquest el que hi ha darrere de tot això. No hi ha ningú més. Vull dir, i tota l'apariència de democràcia és fals. Tot això d'anar a votar i els votos i tot això és una falsetat. No existeix la democràcia. Què collons ha d'existir la democràcia? No existeix res. Existeix només el poder del diner i que s'acaguen i s'apixen amb el poble i nosaltres com borregos ens creem banderes i creguem en estigmes i tot això és fals. Jo crec que amb la lluita individual, jo soc anarquista, profundament anarquista, i crec que amb la lluita de cada un i amb la lluita individual s'arriba a una veritable revolució. Però en aquest cas, en aquest moment, sí que necessitem socialitzar-nos tots i anar en contra del que sabem que és el culpable, que és la deuta pública, que és les finances. I com es fa això? Per exemple, el Xavi Canalies ens pregunta si saltar-se el confinament, o sigui, quina és la teva opinió sobre la gent que desafia el sistema d'aquesta manera, saltant-se el confinament? Una cosa, anem a veure que existeix alguna cosa rara en l'ambient que ens està podrint, això no ho podem negar-ho. Ara, que això sigui un virus, 14 virus, o una ente màgica o estrambòtica creada en un laboratori, no ho sé el que és. Ara, que existeix alguna que ens afecta físicament, existeix. Llavors jo, sincerament, no sortiria de casa. M'entens? I sobre això, Manuela, perdona, també introdueixo preguntes i tu vas responent. Enric Cambrer ens pregunta com és el teu dia a dia, com estàs vivint aquest confinament, és a dir, com t'organitzes tu en el teu dia a dia? Sempre, vull dir, si jo he vist confinada, ja ho he dit. Sí, però com és el teu dia a dia? Tu et despertes a les 7 del matí, a les 8, a les 10? No, què dius a les 7 del matí? Jo m'aixeco a les 5 del matí. A les 5? A les 5, sí. I a vegades a les 4 i mitja. Sí, i llavors sento la soledat del dia, m'agrada veure despertar el dia, i llavors em faig el meu cafetet, perquè, jo soc molt cafetera, i llavors necessito el meu cafetet, i després ja, quan ja m'he pres el cafetet, doncs depèn, potser continuo amb algun quadre que estic fent, o continuo amb algun dibuix, o continuo amb alguna escultura que he deixat pendent, depèn, perquè, clar, canvio segons el que estigui fent. I llavors, quan arriba tipus 10 del matí, començo a cansejar, canto que... Ara estic cantant de soprano coloratura. He deixat el registre de mezzo-soprano i estic cantant valsos de Strauss, estic cantant Vivaldi, m'encanta Vivaldi. Més alegre la cosa. Com, perdona? Una cosa més viva, més alegre. No, res a veure, res a veure. No, pregunto. Res a veure amb el dramatisme, no. No. El dramatisme sempre està amb mi. D'acord. No, és que soc fatalista, m'agrada. El sentit fatalista té com una poesia, la poesia dels romàntics, no? Tot això. I estic nerviosa perquè no se m'acaben de veure bé les mamelles i... No, la veritat. Sí que es veuen, però vaja. No, ja està dient que veure. Bueno, doncs... I llavors estic estudiant molt Vivaldi, m'encanta Vivaldi. Molt bé. I tot que el Mozart se n'enfotia d'ell, però a mi m'encanta. I canto molts valsos a Strauss, m'encanta. Viena, tot això. Digue'm, carinyo, és que m'apunta coses al meu marit i no l'acabo de sentir. Digo més fort, carinyo. Diu que em posi més recte. Igual se me veu millor. No, estàs perfecte. El Rafael Feixedes també ens pregunta... Digue'm.
el Rafael Freixet ens pregunta sobre l'art. Tu sempre estàs creant. No sé Sí. si aquests dies estàs creant més per odi o per amor. No, crec que igual, perquè per mi el confinament és el mateix que fa 3 mesos o un any. Vull dir, jo, anem a veure, l'amor, l'odio, tot forma part del ser humà. Vull dir, negar que ho diem és absurd, dir que tu no odies és mentida. Vull dir, jo clar que odio a moltes coses, sí, igual que estimo, també, igual que desitjo, també, igual que blasfemo, també. Tot això forma part del ser humà. És a dir, esto no és humà. Home, la maldat forma part també del ser humà, I la maldat existeix. La maldat existeix. I hi ha molta gent molt dolenta i que no té solució. I precisament és la que hi ha. Però ho dius d'una manera que sona dramàtic, que no té solució vol dir que hem d'aprendre a conviure amb gent dolenta. Mira, jo te vaig dir una cosa. La solució està en nosaltres, però clar, hem de ser molt valents. Llavors, clar, tothom té por de ser agredit, té por de passar per una presó, té por de passar per una repressió dura, individual, no? Llavors, clar, jo alguna cosa te diré, si veritablement no es viu en llibertat, més val morir-se. Sí, jo t'ho dic clarament. O sigui, i tot que vivim amb unes dictadures molt, molt, molt falses, hipòcrites, perquè darrere de la màscara de la transició i darrere de la màscara de la transició del 78 se van amagar moltíssimes veritats que no van ser descobertes, com la lluita que va haver contra el moviment anarquista, en fi, o les creacions dels estats de xoc, com diu Naomi Klein, no? Bueno, doncs, mira, ara se m'ha anat al cap al cel. De què estàvem parlant? De la gent dolenta. Això, de la gent dolenta. Bueno, doncs la gent dolenta ha estat present sempre, i la gent dolenta existeix i fa mal, i vull dir, com les teories, no?, del crim del